cuinar. Avui cuinarem uns peus de porc a l'estil Pedroski. Ingredients: 2 peus de porc, una ceba, un tomàquet, cigrons, pebrot i botifarra negra. I per acompanyar-ho, tot això, unes fines herbes. Tot això ara començarem a fer tot aquest plat. Ja us ho anirem explicant. Ja tenim la paella al foc. Ara ja hem afegit la ceba ben talladeta i esperar que es cogui una miqueta i anirem afegint cosetes. Ja hem afegit una mica de tomàquet, el tomàquet tot de partideta, i esperarem que es faci. Anirem afegint cosetes. Vinga. Mentrestant posem els 2 peus de porc al forn perquè es calentin una miqueta, per tindre'ls a punt de caramel per posar-los, afegir-li tot el suc i poder preparar el plat aquest. Vinga. Ara ja afegirem una mica de botifarra negra. Remenarem una mica. Una miqueta que faci. Ara hi afegirem una mica de pebrot vermell. Remenarem una mica. Esperarem que es canvi de fer una miqueta. I després afegirem els cigrons i una mica de vi blanc. Mentrestant, aquí al forn s'estan dorant ja els peus de porc que quedaran a punt per poder afegir la paella. Vinga. Ara afegirem els cigrons. Remenarem una miqueta. No queda de conya, I ara afegirem, d'aquí una miqueta, afegirem una mica de vi blanc perquè no s'enganxi tot. I ara hi afegim el vi blanc. Una mica de fumerada, ara això quedarà de conya. Ara ja afegirem una mica de fines herbes. Deixarem que facin xup-xup, anar fent el xup-xupet. També. Veieu? Que és maco això, Queda de conya això. I ara esperarem a afegir-hi els peus de porc i facin el xup-xup aquí dintre la paella. Vinga. Aquí tenim els peus de porc, ja han sortit del forn i ara els posarem a la paella que va fent el xup-xup amb tot el que hi hem posat. Esperem uns instants allà amb queden. Els canviarem, els boquejarem i quedi tot el vi que s'hi ha posat, que s'enxupi, i llavors ens ho trobem tot a la paella i emplatarem. Veieu, ja tenim els peus de porc aquí a la paella, ja s'estan fent amb el xup-xup, i ara d'aquí una miqueta els canviarem de posició, de dalt a l'altre de sota cap baix, perquè els quedin tots ben cosets. Veieu, ara estan aquí ja canviats
de cotilló perquè es quedin ben cuitets i bé, i que la carn es faci, la pell es passi a la boca, que és com són més bons. Ara esperarem una miqueta més i ja emplatarem el plat, Fins ara. Bé, i aquí teniu ja el plat completament emplatat, ja els dos peus de porc al costat del plat, una aquí, l'altre cap al costat, i al mig tot els cigronets amb el peberotet i tot el que hi hem posat. I ara només esperar que tinguem força gana per poder cruspir-nos tot això. Per postres tindrem un combinat de fruita, pera i poma i plàtan. Una combinació perfecta, i per adobar tot això amb un bon vi maset de denominació foc del Penedès, que serà de conya. Bé, bona cuina i bon profit. Fins a la propera.